Els espais naturals protegits, com l'Albufera, són espais oberts als aficionats a l'observació de la fauna, als escolars, als turistes i també als científics. Gràcies a la protecció amb la qual compta el Parc Natural, esdevé un autèntic laboratori vivent. Cada any, diversos grups d'investigadors d'universitats i institucions de l'Estat i de l'estranger realitzen a l'Albufera treballs sobre botànica, zoologia, geologia, hidrologia o ecologia. Aquests paràsits que estudiem, que estan presents en aquests petits invertebrats, els crustacis, quan les aus es mengen a la seva dieta normal, formen part de la seva dieta alimentícia, doncs es parasiten. Després les aus, amb les seves femtes, tornen a contaminar, o més que contaminar, a deixar els ous dels paràsits, tornant els crustacis a parasitar-se. La major part de les activitats de recerca es fan dins el marc del TAIP, el Grup Internacional de Biodiversitat de l'Albufera, integrat per científics de diversos camps procedents d'arreu d'Europa. Es un grupo de científicos, de investigadores que trabajan juntos. Y viene gente de muchos países para participar, pero el 50% más o menos son investigadores y sobre todo jóvenes que están aprendiendo también de Baleares y de la península. Y trabajamos juntos en temas muy variados, en biodiversidad de fauna y de flora, pero también estamos haciendo estudios del impacto de la calidad del agua sobre las aves, sobre los invertebrados acuáticos, una serie de cosas. Con toda la información que tenemos, podemos ayudar mucho a la gente del parque en la buena gestión de la zona. Uno de los beneficios de nuestro proyecto es que mostramos a jóvenes estudiantes que vienen de salir de la universidad métodos de campo, porque aprenden mucho a la universidad, pero es más estudios de laboratorio. Pero nosotros tenemos que trabajar en el campo, necesita una metodología completamente diferente que probablemente nunca han encontrado. Y pues es otra forma de educar a los biólogos. El parc compta amb el laboratori Dennis Bishop, equipat amb un complet instrumental científic al servei de les tasques de gestió i a disposició també dels projectes d'investigació d'altres entitats. Con todos los datos, todo el material que tenemos, pasamos la segunda parte del día en el laboratorio del parque. El laboratorio es un sitio fantástico, tenemos mucho de material, mucho de equipamiento bueno. Y pagado para el laboratorio Bishop, pagado para amigos del parque, en memoria de una persona también que ha dado mucho al parque. Les àrees protegides són fonamentals com a lloc de treball per als científics, però l'aportació més important dels parcs a la ciència és garantir la conservació de les espècies i els ecosistemes.